El diàmetre de la bossa es fa més petit i la captura, si és molt nombrosa, es treu en l'arbre. I si és poca, s'aixeca tot l'art a la vegada. La bona refrigeració del peix és molt important perquè aquest arribi a la taula amb tot el seu sabor i frescura. Hi ha, des de l'instant de la captura, dos moments crítics que poden reduir la seva qualitat. El temps que passa damunt coberta i la descàrrega al port. Per a les illes, aquests moments no són greus, perquè el sistema de pesca és al dia. Això vol dir que cap vaixell pesquer balear no és a la mà més de 14 hores des del moment que desferma del moll fins que torna a amarrar. A poc, els pobles que conformen la cultura mediterrània van introduint de la seva dieta el peix blau. No tan sols per l'adquisició de nous coneixements, pels contactes amb altres cultures, sinó també perquè estudis científics recents el fan aconsellable dietèticament fins i tot per raons de salut arterial. El peix blau, fresc i del dia, aquest és el seu gran secret perquè sí a bona veres, reuneix diverses qualitats per poder considerar-lo dins la nova cuina. El seu sabor ens recorda la mà. La carn suau i lluenta és molt agradable al gust. Pot ser acompanyat de verdures, patates o de gran varietat de salses. Els illencs coneixen bé l'exquisitesa d'alguns peixos blaus frescs ben cuinats. La llambuga amb braves o la sirviola al forn, per exemple. Nutritiu, gustós i econòmic, el peix blau és imprescindible dins una dieta domèstica equilibrada. L'encant d'aquest peix blau amb un sabor tan especial, radica en part en la seva estacionalitat, però aquesta coincideix sempre amb la major abundància de pesca i, en conseqüència, amb el millor preu al mercat.
sardines en escabetxe. Rollitos de sardina al vino blanco. Sirvió la macerada. Sardina empanada. Y ahora sí. Un rollito. Hi ha un renaixement europeu a la recerca del plaer en el menjar. I això es pot aconseguir cercant els productes que es troben al mercat. Només cal que siguin freds i de la temporada. I això és el cas del peix blau de les illes, el sabor de la Mediterrània. Muy bueno, muy bueno.